soc Luan i estic a l'oficina de turisme de Moncofa. Anem a fer-li una entrevista a Paco Jason. Anem! Hola Paco, soc Luan i al col·legi estem estudiant la Comunitat Valenciana. Et puc fer algunes preguntes? Bueno, Luan, sí, claro. Paco, et pots presentar, per favor? Hola, Luan. Soc Paco, soc Francisco Peixó, soc el tècnic de turisme de l'Ajuntament de Moncofa i treballo en el servei de postvenda turístic de la Comunitat Valenciana. Això és una empresa de caràcter públic i on ve la gent d'informar-se per informació de la Comunitat Valenciana. Tens alguna pregunta? Sí, Paco, sabem que la Comunitat Valenciana està situada a la costa mediterrània i que té 3 províncies, que són Castelló, València i Alacant. Tu que treballes amb turistes que venen de fora, que ells recomanes visitar? Tenim moltes coses perquè tenim molts parcs naturals, quasi el 60% del nostre territori són parcs naturals. Però després n'hi ha ciutats i pobles que són molt interessants. El bonic de la Comunitat Valenciana és que cada poble té la seva autonomia i té les seues festes, les seues tradicions i demés. Però, per exemple, per una persona que no coneix res, recomanaríem visitar Morella en Castelló perquè és un poble medieval, podríem visitar València capital perquè té moltes coses, té la playa de la Malrosa, el port, i després té molts monuments i museus, i en Alacant, a lo millor podríem anar i visitar el Mongo, que és una muntanyeta, que està a vora mar, en el que és el Cap de la Nau. I quins són els plats típics? I així a la Comunitat Valenciana és que es menja molt bé, perquè pensa que estem en un clima templat. Sobretot el que són frutes, verdures, tots els productes del camp, són així benvinguts en tot el que pugui ser en la despensa, en la cuina i en el que puguen ser els fogons. Després, pensem que tenim la mar. Què passa? Que n'hi ha molts peixos, entonces n'hi ha una gran riquesa de peixos. Tenim, per exemple, una gambeta endèmia, que rogeta, que és molt bona, que és única a nivell de tot el món. Però què és el plat típic dels valencians? Segur que tots ho heu provat. És la paella i els arrossos. Per què? Perquè antigament totes les zones litorals estaven plenes d'aigua, de lo que se diu marjals, i l'únic que podia plantar la gent allí era l'arròs. Entonces tenim una gran varietat d'arrossos i en cada zona se menja un arròs. Ens podries parlar de les festes destacades de cada província? Tenim una província que és molt rica en festes. Així la gent és molt artista. Entonces, què passa? Que n'hi ha moltes festes per tots els pobles. I és molt típic les bandes de música. Que tenim més músics en la nostra comunitat que a lo millor en qualsevol lloc del món. I tots els pobles tenen la seva festa. Castelló, la festa típica, les festes que són d'interès turístic internacional, són les festes de la Magdalena. Després tenim unes festes molt importants que se celebren no només a València, sinó en Castelló, València i Alacant, els pobles que són les falles, on agarren i fan uns monuments molt bonicos, i mira si som nosaltres agraïts que ens passem un any fent aquests monuments i aquestes escultures i després ho cremem. Així és com nosaltres celebrem les festes, en el foc, en els petardos i demés. I després en Alacant, com va haver una invasió dels àrabs, que tots sabreu que els àrabs van estar així en la península Ibèrica, celebren una cosa que se diu les festes de moros i cristians. I en Alcoi, per exemple, són molt famoses les festes i demés. Nosaltres, així a Moncofa, tenim aquest desembarcament que se feia des de fa més de 500 anys, que és el desembarcament de Santa Maria Magdalena. Commemorant que va arribar la imatge així al nostre poble. I és una festa única i singular en tot el món. I on està aquesta festa, després, per exemple, la festa més internacional que tenim i més coneguda, a part de les falles, és la tomatina de Bunyol.
molt típic i és una festa que ve molta gent de tot el món. Hasta els japonesos, els xinos, tots venen a veure aquesta festa perquè només se celebra així en la Comunitat Valenciana. Pegar-se tomataes. Moltes gràcies, Paco. Els valencians practiquen algun esport tradicional? Tenim molts esports, ens agrada molt estar al carrer i practicar esports, però sí n'hi ha un deport tradicional que és típic, que se diu la pilota valenciana. La valenciana que se pot jugar al carrer, o se pot jugar en un trinquet, o el que se diu escala i corda, que és el joc tradicional on antes la gent on més se divertia era al carrer jugant a pilota. I aquest és el nostre esport tradicional. Com és la música tradicional valenciana? La música tradicional valenciana és una música tradicional perquè se toca així des de fa un munt d'anys. Entonces tenim també uns instruments que són tradicionals i que es toquen així. Igual com els gallegos toquen la gaita, doncs tenim un instrument molt bonic que es fa en madera que se diu la dolçaina. Entonces toquem la dolçaina i el tabal, que és una espècie de tamboret. I aquests instruments formen part de la nostra cultura, de les nostres tradicions, formen part de lo que pugui ser el que hem dit antes, que aquesta terra és una terra de músics, on n'hi ha molta música perquè és una terra alegre. Entonces, totes les festes les celebrem en música, i en totes les festes és la dolçaina i el tabal a tocar. I n'hi ha una cosa que és molt tradicional, que és anar a cantar a les cases, i se diuen les salvaes. I són també canys tradicionals, igual com a lo millor els aragonesos tenen les jotes. Bueno, en això acabem. Destacaries alguna cançó? Bueno, clar que destacarien cançons, Luan. Així, en València, el que tenim que dir és que la música està viva. Està, com hem dit, igual com les festes se celebren al carrer, la música se celebra al carrer, així també. Hi ha molts cants tradicionals, com a vora riu, Mare, a vora del riu Mare, o la Manta al coll i el Cabasset. Però després, en tota la música, n'hi ha molts artistes, ja sigui música moderna, en pop, rock, i música electrònica. En els anys 80 sí va haver molta música també, i en l'actualitat n'hi ha molts grups que estan tocant o estan de gira mundial i molts músics. Per destacar un músic, anem a destacar el maestro Rodrigo, que va ser rei de Sagunt, però així tenim artistes en totes les rames i totes les disciplines artístiques, en música clàssica, en música tradicional i en música moderna. Moltes gràcies, Paco. Per res, Luan. Treballaré el teu cos com treballa la terra, llaurador del meu poble, amb amor i força. I seràs tu el fruit, seré jo el fruit, serem junts el fruit, tu i jo. Terra i força, tu i jo. Terra i força, i obrirem junts els camins que la vida ens tanca desesperançadament. Ens farem, serem junts, ens farem, serem junts. En l'únic camí nostre, font i mar, terra i arbre, l'únic camí cert, el camí de l'amor. El difícil camí d'amor, on som junts tu i jo. Treballaré el teu cos, treballaré el teu cos, treballaré el teu